Hola, soc Marc Gómez, sommelier del restaurant Lluerna, de Santa Coloma. Avui venim a presentar la nova collita 2018 de la vinya del Sabater. Tenim el vi blanc i, per novetat, el vi negre, que és el primer que es treu aquest any. En el vi blanc veureu que és un color molt pàl·lid, amb nas és una miqueta apagat, i en boca és un vi molt fresc, molt fàcil de beure, lleugeret, per compartir amb amics, aperitius. És un vi fàcil. Anem amb el negre. El negre ja té més colors, una capa mitja. Es nota que està sobremadurada la fruita. Notem molta fruiteta, vermella, fàcil de beure, notes làctiques, i notem les notes de sotobosc, de romaní i farigola. Són dos vins fàcils de beure, lleugerets, tenen poca graduació i per compartir, i que ens indiquen que la vinya pot donar molt de sí, ja que és una vinya molt jove i té un llarg recorregut.